qualsevol activitat d'Scrabble aquí a la ciutat, doncs fa aquest campionat virtual que jo crec que serà molt i molt interessant. Per parlar-ne tenim el president de l'entitat, el Josep Anguera. Josep, com estàs? Molt bé, gràcies. Anys que no et veia. Sí, feia temps, eh? Molt temps. Mira que a la ràdio parlàvem molt sovint. Exacte. Que vam parlar del meu fill, fins i tot, que tenia un grup que en aquell moment era punter. Exacte. I ara ja no existeix. Aquestes coses que passen. Sí. Josep, me n'alegro de veure't. Igualment. Ja dic, feia molts anys ara que no parlàvem. I el Francesc Gallent, vocal de l'entitat, com estàs? Què tal? Bueno, però expliqueu-me, a veure, qui vulgui dels dos, a veure, com munteu aquesta pel·lícula, aquest campionat virtual? A veure, tu, Francesc. Començo jo, mira. Amb el tema de la pandèmia hem hagut de fer coses diferents. No podíem fer coses presencials i el que teníem que fer era seguir fent Scrabble però que tothom pogués participar. Què vam idear? Fer-lo virtual, és a dir, utilitzant mitjans a la xarxa i també creant uns, diguéssim, jocs virtuals perquè els barris també hi poguessin participar. D'aquí va sortir el tema de fer participar els barris en jocs virtuals. Tenim els anagrames que ho comentarem després també. Correcte, sí, és el que hem fet. Hem preparat uns fulletons que hem repartit per tots els comerços de l'Hospitalet, de cada barri corresponent. Ho vau fer a Santa Eulàlia? Hem fet a Santa Eulàlia i ara toca la Florida. Acabem de veure allò de la festa ara. Correcte, i el que farem és que la gent agafa aquell fulletó, hi ha uns anagrames que són molt senzills, ja ho diem també d'entrada, no posem coses complicades, i amb un codi QR simplement ens envien la resposta allà dins, si vols ho expliquem després una mica més llargament, i ens envien la resposta. I tots els que participin... Això, com tu dius, ho farem després, sabent també que teniu aquesta participació, però el motiu principal és que el dia 3 teniu aquest campionat virtual. Fem un campionat virtual clàssic. Què feu, com ho feu, qui participa, com es pot participar, etc. Correcte. Clàssic què vol dir? Vol dir que en lloc de fer-ho en un lloc presencial, ho farem a través d'ordinador i sentats a casa. Tranquil·lament, des de casa podreu participar en un campionat d'Scrabble. Estem parlant dissabte 3 dia 3 de juliol. Matí i tarda. Correcte. 6 partides. 3 al matí, 3 a la tarda, pararem 2 hores perquè la gent pugui dinar, pugui esbargir-se una mica. I s'han d'apuntar primer al joc Catamots, perquè s'han de donar d'alta, i després entrar al nostre web i apuntar-se al campionat, i ja està. Crearem un grup de WhatsApp específic per això. Si algú no ho sap, explica-lo del Catamots. Molt bé. Anem, el Catamots és una eina que tenim a la xarxa, totalment gratuïta, sense anuncis, que pots jugar a Scrabble en català. Pots jugar contra l'ordinador i pots jugar contra la persona que hi hagi allà dins. I allà és on crearem les parelles que s'hauran d'enfrontar i passarem els resultats al grup de WhatsApp. I ja està, és així de senzill. Podràs jugar des de casa, tranquil, assentat, amb pantalons curts. I fins i tot et deia, abans fora d'aquí, que algú pot fer trampa. I tu em dius, millor! Sí. A veure, què és això? Mira, quan dic això és una mica incongruent perquè em miren malament. Inclús a les escoles ens miren raro. Tenim una altra eina que és el nostre diccionari virtual, que és el Leximots, on tenim totes les paraules dels àmbits lingüístics catalans volcades allà dins. Noms, propis que valguin, verbs, substantius, tot ho tenim allà dins. I ho pots utilitzar. Què passa? Home, és que si faran trampa. Doncs bueno, mira, un quan mira, i quan és un campionat virtual té certa llicència, quan és un campionat en presencial no pots mirar el diccionari. Allà estaràs a casa i t'ho passaràs bé, perquè també pretenem que sigui un joc familiar. Escolta, si un juga i juga amb tots a la família, ens ho passarem bé. I si mires el diccionari estarem veient moltes més paraules que només una. És això, és aprendre. Mira, si qui copiï, entre cometes, aprendrà altres coses. Això mateix, és el que jo sempre dic i em miren una mica estrany. Ara comentarem. Josep, quina història, no? Per muntar això, clar, és a dir, si no puc anar a la muntanya, que la muntanya vingui a mi. Sí, el Club d'Scrabble d'Hospitalet té història ja. Prové del 2012, gràcies al Consorci de Normalització Lingüística, i es va fer una espècie de campionat amb alumnes del Consorci, això va ser el 2012, per d'alguna manera, i d'una manera lúdica, aprenguessin més paraules en català. S'hi van apuntar en aquest campionat unes 40 persones. Aquestes 40 persones ens van fer donar compte que pagava molt la pena, de començar a iniciar unes trobades periòdiques. Vam arribar a un acord gràcies a la que en aquell moment era qui representava a nivell extern el Consorci, l'Eva Oller i la Núria Jubilla, que van parlar en aquell moment amb la directora del Consorci per poder-nos trobar setmanalment a dins les aules, i ens van deixar una aula. Ens vam adonar compte i el 2012 ens van legalitzar, per dir-ho d'alguna manera. És que, Josep,
jo crec que l'Scrabble va increixendo. Molt. Fa uns anys éreu 4, no, que ho coneixíeu, o ho coneixíem, però a partir d'aquí no sé què té, en català o en castellà, o en altres idiomes, que molta gent, milers de persones, han agafat l'afició a l'Scrabble. Per què això? Tu per què creus que hi ha aquesta, si no sé, aquesta explosió, per dir-ho d'alguna manera, perquè ara hi ha tanta gent que li agrada l'Scrabble? Sí, mira, jo diria que potser comença gràcies a internet, gràcies al... no me'n recordo com es diu en castellà, també té un altre nom, no té el nom de l'Scrabble. Quan uno se'n recorda, canvia de Amb diferents lleus que en la xarxa. Palabrados. Exacte, a la Palabrados. Exacte. Allà va continuar, vull dir, hi va haver-hi molta gent que des de casa es van començar a aficionar i aficionar. Què va passar després al club, que va anar pels barris a les festes majors, independentment de les trobades setmanals que fèiem, vam veure que la gent s'hi apuntava molt. Vull dir, va ser una sorpresa, però no solament van ser infants, o sigui, nens i nenes, sinó que, a més, persones grans. I en un nivell bastant important, a més, les persones grans. I això també ens ha ajudat a agafar ànims, vull dir, i sota la tutela de la Federació Internacional de l'Scrabble en català hem crescut molt. Hem tingut la sort de tenir una federació important i potent que ens ha ajudat a créixer. Quanta gent sou a l'entitat? Nosaltres en aquest moment, com a socis, som 12 persones. Però a les partides ja s'ajunten moltes persones. Evidentment. I la prova és el que et dic quan sortim al carrer. A festes majors o a festes de barri, per exemple, no ho sé, recordo abans de la pandèmia a l'esplai de Belvitge, que allò va ser un èxit total. Molta gent. Moltíssima gent. Jo apuntaria, si no em permeteu, això apuntava el Josep, el que hem aconseguit també és que l'Scrabble es converteixi en un joc familiar, és a dir, els nens es posen a jugar i els pares, que els hi costa a vegades parlar una mica el castellà, es posen a jugar i nosaltres volem que juguin. Sí, salvant totes les distàncies, no sé si era el parxís d'abans, això. Correcte. I tothom s'hi junta allà. I jugant, i el nen que ve de l'escola i parla català, agafen els pares que a vegades els hi costa i es posen a jugar. I quan veuen i perden aquesta por, pensar que és el millor sí que tenim. És la integració que provoca aquest joc. Català o castellà. Però estem parlant de català ara. Què anava a dir? Francesc, m'heu portat doncs aquesta pissarra, amb aquesta paraula virtual. A veure, explica'm alguna cosa aquí, algun exemple pràctic. Permets, m'aixeco. Mireu, normalment tenim un taulell que el tindrem a la taula, que és el que tenim aquí, amb uns quadros de colors que marquen el valor de cada quadre. Els quadros vermells i grocs multipliquen el valor de les paraules per 3 i per 2, i els blaus les lletres. Així de senzill. I sumem. I el que hem posat ara una paraula, hem començat virtual, que és el títol nostre del programa. És allò que fareu també aquest dissabte. N'hem fet una preparada, i hem posat la paraula virtual. Sempre s'ha de començar trepitjant el quadre del mig, d'esquerra a dreta o de dalt a baix, juguem en català i escrivim en català, vull dir, no val al revés ni en diagonal. Bé? I dit això, el que faríem és sumar. Hem trobat una paraula de 7 fitxes, 7 lletres. Virtual, sumaríem els punts, aquí és doble lletra, serien 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, multiplicaríem per 2, 20 punts. 20 punts que està molt bé, però com que hem fet un Scrabble vol dir que hem posat les 7 fitxes del faristol. Normalment al faristol tenim 7 fitxes. Aquí les tenim, les 7. Correcte. Al posar-les totes tenim 50 punts extras, serien 70 punts. Està molt bé. És un dels objectius de l'Scrabble. Sí, el bo de l'Scrabble és que, més enllà de les paraules, també has de buscar aquelles que et donin més punts. Correcte, i una col·locació adequada, perquè si jo començo aquí, deixo de fer punts, no? I aquesta seria una idea. N'hem preparat una altra aquí baix. Sí, i que em sembla que ja la veig, ja la veig venir. Jo sembla que la veieu, n'hi ha moltes. El sí l'hem vist de seguida. Si mireu les lletres de baix, amb tanta N, una I, una S, ja sabem quina paraula és. Molt bé, Pere, l'has trobat, no? Tu faries aquesta, no, Pere? Jo faria aquesta, evidentment. Faries aquesta, que l'has vist a la primera. És la de tota la gent de la ciutat. Has vist la de veïns, no? Molt bé, Pere, molt bé. Tu un bon jugador d'Scrabble, eh? Bé, fem el que podem. Veïns, no? I si després vols, en farem una altra que quadrarà com vulguis. I clar, i a partir d'aquí tu vas lligant paraules, sempre les hem de lligar, no val posar l'altra aquí, sinó hem de lligar amb el que ja ha posat. I llavors hem d'anar construint paraules. I quantes paraules noves que descobrim amb l'Scrabble? Moltes, perquè una partida normalment fas unes 20 o 22 tirades per partida de cada parella, 23, 24. Estàs fent que estàs posant 50, 60, 80 paraules noves, si són curtes o més llargues. D'aquestes 60 sempre juguem amb algunes que coneixem, però n'hi ha d'altres que no coneixis i les acabes posant, conjugacions verbals o altres paraules d'altres àmbits lingüístics. Clar, posar alot, com tenim aquí... Aquí tenim alot, tenim l'escarràs, tenim el pany... Correcte.
tenim la caça... A lot potser aquí no ho posarem gaire, però a les Illes Balears saps que a les Illes Balears posaran a lot. Però el bo d'aquestes paraules és que un cop les has après no se te n'oblida mai més. Correcte. I les busques una altra vegada per posar-les. I és una cosa molt interessant perquè quan les fixes, la mirada la fixa aquí dins, al cervell. I després no saps com apareixen les paraules. És a dir, el teu vocabulari va creixent mica en mica. Això tenim l'experiència i faig la falca a les escoles. Pensa que aquí a les escoles fem el campionat escolar que es presenten 100 i pico de nanos. Molt bé. I participen 7 o 8 o 10 instituts. Seu, Francesc. Perdona, gràcies. No, però el que dèiem, jo recordo sempre com els crucigrames, que moltes vegades sortia aquella paraula, soldado militar, ros. Ros. Correcte. I una vegada vaig veure, i per tota la vida m'hi han recordat del ros, que molta gent no té ni idea. Però clar, igual que ho aprens, aquí és igual, Josep? Per això dic que jo crec que t'atrapa. A mesura que vas avançant i vas coneixent coses noves, vols jugar més. És que és molt important perquè, independentment del coneixement de paraules, hi ha dos factors importants també, que és l'estratègia. Abans he dit soldado militar, no, sombrero militar. Sombrero militar, correcte. Sí, el gorro militar. El ros és un barret militar, digues, Josep. L'estratègia, que és molt important, per sumar molt, aprofitant paraules dels altres o lletres dels altres, i sembla que no, i també hi ha la part matemàtica, podríem dir. Sí. O sigui, s'ajunta llenguatge, números i estratègia. Mira, com tenim 2 minuts, Francesc, Josep, digueu allò que vulgueu. Què ens falta perquè la gent sàpiga més d'aquest concurs que feu el dia 3, no? Sí. I també el que hem dit abans dels anagrames. Sí, mira, tenim 2 minutets. Concursar i d'aquesta manera lúdica i virtual que fem des de casa, intentem que sigui una cosa divertida, familiar. És igual, mireu diccionaris, no importa. Tindrem premis. Feu trampa, copieu. Però això ens predisposa a que quan fem un campionat virtual pugueu venir, pugueu seure, pugueu estar amb nosaltres i pugueu compartir, perquè clar, ens ajuntem gent. Pots estar jugant amb un professor d'enginyeria, com pots estar amb un infermer o amb algú. És curiós quan s'ajunten al redor d'una taula. També haig de dir que els que juguen millor no són a vegades els de llengua, són els de ciències. Curiosament. Clar, perquè estan fent el que tu has dit, sumar els punts, saber-ho col·locar, molta estratègia. Correcte. Veritat. I bé, tenim oberts a fer qualsevol consulta virtual que ens puguin fer o qualsevol consulta que tinguem a través de les webs que tenim obertes. Hi ha el grup de WhatsApp, no?, perquè la gent s'hi apunti. No, primer s'han d'apuntar al Catamots, que poseu l'adreça, que és www.catamots.org, s'han de donar d'alta al joc, allà es posaran el seu nick, el seu nom, el que vulguin, i llavors amb aquest nick i aquest nom ens han d'enviar el correu dient soc tal amb aquest nick. I ja els poseu en el grup. I ja formarem el grup i farem els enfrontaments. Correcte. I ja està. 30 segons. Jo només volia afegir que la gent que avui ha mirat aquest programa, que tinguin present que nosaltres estem a Facebook, que tenim el nostre... Tenim Twitter. El Twitter, tenim el blog, tenim Instagram, que ens segueixin. I si hi ha gent interessada, que es pot posar en contacte amb nosaltres mitjançant el nostre correu, que està a la pàgina del blog nostre, i que esperem que ens puguem retrobar ben aviat al Consorci, que ens veiem cada dilluns. Cada 15 dies. Sí, perquè la idea que seria, si tot va bé, potser ja fer-ho virtual d'aquí a final d'any, una cosa així, eh? De fet, estem preparant ja campionats a partir de setembre, amb les mesures que tinguem que tenir, però ja les estem preparant. I que aquest ja és el 8è campionat que s'organitza a l'Hospitalet. Josep, Francesc, serà un èxit total. Segur. Amb el Catamots, el grup de WhatsApp, la gent s'ho passarà molt bé, que és el més important. Qui vulgui ja ho saben, Catamots, ells els posen al grup de WhatsApp i poden participar amb el diccionari, com vulguin. El cas és jugar, passar-s'ho bé, aprendre i conèixer més paraules noves del català, i el temps passa volant, ja ho veuran. Que vagi molt bé, una abraçada, i sabeu que aquí, veïns, casa vostra, per quan vulgueu. I Josep, que no passin tants anys, fins que et torni a veure. Gràcies. Una abraçada molt forta als dos. Gràcies, Pere. Gràcies.